Projectes participatius de l'Ajuntament de Banyeres de Mariola. Fase 2. Valoració tècnica de les propostes. En què consisteix? Una vegada ha finalitzat el termini per presentar propostes, es valorarà si acompleixen els requisits per a poder ser votades en la tercera fase. Qui farà la selecció? Un grup de tècnics de l'Ajuntament que variaran segons siga l'àrea d'actuació de les propostes. S'encarregaran de fer la selecció valorant-les d'acord amb els objectius del procés participatiu. Quins són els criteris amb els quals es realitzarà la selecció? S'afavoriran les inversions sostenibles que no impliquen un elevat cost en el seu manteniment posterior. No podran ser actuacions que ja s'estiguen portant a terme, plans d'ajudes ja existents o subvencions que s'atorguen. No podran referir-se a actuacions que puguen comportar una modificació o incompliment de relacions contractuals que ja tinga l'Ajuntament. Si la proposta porta implícit un cost addicional, s'haurà de valorar si es compta amb partida pressupostària suficient per a poder assumir-se. Es valoraran especialment els projectes de caràcter social, mediambiental i dinamitzadors de la ciutadania. L'equip tècnic podrà unir diverses propostes similars o excloure les propostes que considere inviables per criteris tècnics i econòmics. Quines propostes quedaran directament excloses? Les que incloguen contingut de caràcter racista, sexista, xenòfob, d'apologia del terrorisme, del feixisme o que atenten contra els drets humans o la dignitat de les persones o dels animals. Les que plantegen accions de discriminació. Les que proposen accions no sostenibles. Les que utilitzen un llenguatge ofensiu. Les que tinguen una finalitat delictiva o atenten contra la legislació vigent. Les de culte o pròpies de qualsevol confessió religiosa. L'equip tècnic argumentarà totes les propostes denegades seguint aquests criteris. Quan es farà la valoració tècnica de les propostes? Al llarg del mes de juny es farà la valoració tècnica. On es publicaran les propostes que passen a la tercera fase? Els resultats de la selecció de propostes es publicaran l'última setmana de juny a l'apartat de participació ciutadana del web de l'Ajuntament, a les xarxes socials i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament.